de gent molt important i que això arriba a portar 8 o 9.000 persones a Brussel·les, que no és nou passeig de Gràcia. Aquí vol dir que aquí s'està calentant alguna cosa. En tot cas, és molt important que tots plegats tinguem consciència que estem iniciant un nou camí. Serà complexa. Aquest camí, evidentment, la societat civil sense els partits no pot fer res, que quedi clar, però nosaltres hem de ser els impulsors d'aquest canvi d'escenari. És una tasca lenta, però penso que estem en un bon camí. Per mi, la societat catalana ha començat a caminar. I el fet de Brussel·les, d'una manera tan espectacular i tan festiva i tan visual, penseu que aviam, és que eren com 8.000 senyeres independentistes. Això és un tema que arrastra, sumant-ho amb l'anterior. I a partir d'aquí penso que els partits polítics que es diuen nacionals hauran d'introduir en els plantejaments amb les seves estratègies tacticistes. Hem de continuar arrastrant. Per mi és la lliçó que es toca ara. I d'aquí endavant també. Josep Maria Ferrer, de Sobirania i Progrés. Moltes gràcies. Jo veient aquest reportatge és que és un èxit que parla per si sol. O sigui, ens omple de goig. Jo allà estava emocionat i ara torno a estar-hi. Però vull dir, és un èxit tan gran i té tant de mèrit el que han fet els de les banderes, moure tanta gent, anar tan lluny, destinar un dia o dos de la vida per participar-hi, pagar-se el anar-hi. Perquè aquí em sembla que ningú ha cobrat res. Ningú ha cobrat res. Va ser molt bonic la gent que hi eren, molts. I per altra banda, el nucli dels que hi eren, jo diria que era gent jove. Gent jove, vull dir, de 25 a 50 i tants anys, la gran majoria. Els que són més grans, això ens omple d'una satisfacció enorme veure gent en futur que està treballant per el que hem treballat molt de temps. Estem, doncs, orgullosos i agraïts al senyor Canela i als seus acompanyants perquè han fet una cosa molt ben feta, molt ben feta. Allà jo voldria destacar, i aquí no ho he sapigut veure en aquest reportatge, però potser sortia, els flamencs. Els flamencs van desfilar amb banderes grogues seves, amb el lleó, al costat nostre, no sé, 50 o 80 persones, molt vestides totes de negre, amb una pancarta molt gran, en flamenc, vermella, en flamenc, dic, i demanant la independència de Catalunya. O sigui, no la seva, sinó la de Catalunya. Jo trobo que és una cosa molt d'agrair a aquella gent, que em sembla que també van col·laborar prèviament amb alguna cosa de permisos i coses d'aquestes. Llavors, això ha sigut un pas gran, un pas molt important, un pas molt ben fet, i darrere d'aquest pas en seguiran d'altres. Un, el que promou David Vinyals, i que ja us en parlarà després, suposo, però tots aquests passos han d'arribar a un últim pas, que és exercir el dret a l'autodeterminació i a la meta final de la independència de Catalunya. David Vinyals, Catalunya està lliure. Jo veig la marxa a Brussel·les com un canvi de rols. Fins ara, la societat estava esperant que els polítics fessin alguna cosa, avancessin amb el que allà els seus programes diuen i fessin els passos per poder exercir. Tinc la sensació i la sensació de la gent que s'ha posat al capdavant d'aquesta reivindicació. I d'alguna manera, que ja ho hem dit, és com el primer pas del que ara vindrà i que després parlarem. També, podem anar a Brussel·les a demanar emparament o això, però també és un avís que a Europa i al món que estiguin preparats, que arriba un nou estat, que el poble de Catalunya comença a bellugar-se per aconseguir un nou estat que es dirà Catalunya i hem anat allà a dir-ho. Llavors, en aquest sentit, el protagonista és la societat i comencem a caminar. Molt bé, doncs feta una mica aquesta ronda d'intervencions de cadascú, podríem parlar del que vulgueu, però en principi jo posaria sobre la taula el tema que ja també ha sortit, em sembla que ha sigut en López Tena que ho ha comentat, el paper dels partits o representants polítics i sobretot dels mitjans de comunicació, abans i després.
Com ho hem vist, això? Sí, una Perquè els cosa- partits polítics han arribat potser tard, i els mitjans de comunicació no sé si han arribat. encara. Sí, sobre els mitjans de comunicació sí vull dir una cosa, és a dir, en relació a la no participació. Però sí que hi ha hagut participació d'alguns, diríem, potser no és el de més abast català, però sí avui el punt és més i l'avui han participat. I pel que fa a la televisió de Catalunya, TV3, doncs no ha participat com a tal genèricament, però sí que haig de dir que els matins primer emetent l'espot inicial i posteriorment doncs un parell de dies abans, és a dir, el dijous, em van convidar a participar, i el dia 9 una altra vegada als matins, diríem, no, evidentment TV3 no s'hi ha abocat, però sí el programa en Josep Cuní va tenir la deferència de convidar-me i de tenir en compte aquest esdeveniment que hi hauria. I pel que fa referència als partits polítics era clar, nosaltres teníem dos objectius, com molt bé comentava l'Alfons, dos objectius ben clars, i ho dèiem en tot el nostre llançament. El primer és involucrar, i ho deia el manifest, involucrar els partits polítics, que figuri a l'agenda el conflicte pacífic, el conflicte de Catalunya, tema que evidentment en aquest moment està jugant. El segon, que en Josep Poveda ho explicava magníficament, era el fet de que hi hagués el ressò internacional adequat. Crec que en aquests moments els partits polítics miren les coses d'una manera diferent que el dia abans. És a dir, hi havia un cert escepticisme. Els partits nacionals han participat. Abocar-se, no, però han participat. Ara s'ho estan mirant de manera diferent i creiem que això és molt important de cara al futur. Estaríem d'acord amb això? Sí. És veritat que els mitjans, sobretot al principi, amb aquestes excepcions, tampoc no van abocar-se excessivament. Gens. És allò que comentàvem que no... No, però és que no és tampoc una qüestió d'abocar-se, sinó, diguem-ne, de prestar l'atenció informativa. D'informació. És d'informar sobre el que està preparant-se, el que es fa després. De fet, el dia següent va ser molt graciós, la premsa de diumenge, en la qual, on sortia d'una manera destacada molt amplament, era a l'Avui, al Punt, a l'ABC, a La Razón i al Mundo. I el periòdico i La Vanguardia, l'edició digital, La Vanguardia sí, però l'edició, perquè ara La Vanguardia està com... En pàgines interiors, no? Pàgina interior molt petit, el periòdic una nota petita, etc. Però llavors, si una manifestació de catalans a Brussel·les, de milers de catalans reivindicant el dret a decidir i la independència i un estat propi per a Catalunya, és atenció informativa per a la premsa espanyola, com és que no ho és per a la premsa catalana, Vanguardia i periòdico. En qualsevol cas, a mi tampoc em sorprèn tant. És a dir, els mitjans de comunicació representen el que representen i, a veure, el tema nacional els hi ve una mica gros. Tenen els interessos que representen i és evident que no l'han donat en quan ha estat tota la tasca de la promoció de la campanya, doncs se li ha donat allò que ells consideren important, és a dir, poc, mínim. Després, jo entenc que, en tot cas, la nostra feina, la feina de tota la societat civil i de tots aquells que creiem en el dret d'autodeterminació, és que precisament això canviï. No només la classe política i la societat civil en general, sinó també els mitjans de comunicació, de que realment es prenguin seriosament el tema, de posar-lo sobre la taula. És un tema primordial de debat, per tema nacional, per temes de drets polítics, però també econòmics, socials, etc. I, per tant, ha d'estar en primera línia del debat. És necessari. Jo crec que és important, és un missatge que també de cara als mitjans de comunicació se'ls ha dit d'alguna manera, i és feina nostra en conjunt de que això cada vegada sigui més present. Ara, que avui en dia, a dia d'avui, els mitjans de comunicació es prenguin aquests temes d'una manera molt relativa i a la lleugera, a mi no em sorprèn. No, però diguem les coses pel seu nom. Els que s'ho prenen d'aquesta manera perquè tenen una agenda contrària són La Vanguardia, el periòdico i TV3. Fonamentalment. TV3 la inclouríem dins de... Del mateix paquet. Parlo només del que ha sortit prèviament i el que ha sortit posteriorment. Aquell dia estàvem a Brussel·les i per tant no vam poder veure en directe, però l'informatiu de TV3 aquesta notícia la va donar la Tercera i va